Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Conveni per a la construcció de la carretera del Molí. Patis escolars oberts per a la pràctica esportiva a Gandia. En pocs dies, l'Ajuntament de Gandia té previst signar el conveni amb la Diputació de València per a la prolongació de la Nazaret Oliva pel Molí de Santa Maria, una nova carretera que salvarà el barranc de Sant Nicolau i que descongestionarà notablement el trànsit en la zona del Grau. Este va ser un dels anuncis que va fer l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, en l'entrevista exclusiva que concedia a Telesafor. Estem a punt de signar el conveni de la carretera del Molí. Sabeu que anem a fer aquesta nova carretera, la prolongació de la Nazaret Oliva, al seu pas pel Molí de Santa Maria, que va solucionar un problema de trànsit per al Grau i que va millorar tot l'accés a la zona marítima, tant al Grau com a la platja. És una inversió de la Diputació important i nosaltres anem a signar el conveni de manera imminent. Tinc la reunió en els propers dies amb la diputada de Carreteres per a fer nosaltres les expropiacions. Ja s'ha acceptat el nostre projecte tècnic, que també hem fet des de l'Ajuntament, i ara anem a executar-lo en els primers mesos d'enguany. Per cert, Prieto, en esta mateixa entrevista, també es va referir a la prolongació de la CB60, sobre la que encara no hi ha consens. L'alcalde de Gandia no entén per què partits com Compromís s'oposen a este projecte per a l'impacte ambiental que suposa i, en canvi, no veuen impacte si se recuperara la línia fèrrea entre Gandia i Dénia. Uno no pot estar defensant la CB60 i demanar un tren a Dénia quan tot el món sap l'impacte d'una infraestructura ferroviària, el seu pas per la comarca i el seu pas per la marxa. O una cosa o l'altra. Jo crec que hem de ser coherents en els debats públics, no hem de ser maniqueus, no hem de ser demagògics en els plantejaments, no hem d'anar a plantejaments d'extrems, i el que hem de demanar és el màxim consens possible per avançar d'una vegada per totes en algo que tot el món fa uns anys tenia clar. Jo vaig estar en el projecte, en la presentació del projecte de la CB60 fa uns anys, i estaven totes les forces polítiques aplaudint les orelles. No sé què ha canviat respecte d'una infraestructura que té una declaració d'impacte ambiental favorable. A partir del 8 de gener, els patis de 6 col·legis de Gandia obriran per les vesprades. De 17 a 21 hores, estos espais estaran habilitats perquè funcionen com a llocs d'oci per als xiquets i xiquetes de la ciutat i també com a pistes d'entrenament dels clubs esportius. Una promesa electoral contemplada en l'acord de govern entre el Partit Socialista i Més Gandia, que a partir de la propera setmana es farà realitat. Segons ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, per poder obrir els patis per la vesprada s'ha contractat dins del pla d'ocupació a 3 conserges nous. S'encarregaran de l'obertura i el tancament dels patis de 6 centres educatius que oferiran este servei. El Botànic Cabanilles, el Mondúber, este d'on estem, de Sant Francesc de Borja, el Joan 23, el Joan Martorell i el Cervantes. Començarem amb 2 aproximadament cada dia i la idea és arribar a 3 diaris en uns mesos pròxims, de manera que en cada barri de la ciutat els xiquets tinguin la referència d'un centre escolar que obri de vesprada per a poder compatibilitzar l'oci de les vesprades, l'esport, en definitiva, la convivència, l'esbarxo, la socialització, que és molt important. Tal com explica Esther Sapena, regidora d'Educació, des del departament s'han reunit amb la comunitat educativa per a poder atendre totes les demandes a l'hora d'obrir els patis de vesprada. Entre elles s'ha assegurat que estaran en bon estat per a l'ús escolar i s'establiran normes de convivència. A més, hi haurà una dinamització dins dels patis en l'horari d'obertura lliure. Cal fer pedagogia ara i també va fer-se una campanya molt gran de difusió perquè les famílies sàpien l'ús, com van a ser les normes de convivència, perquè al final van actuar com a parcs, però realment són centres escolars. Aleshores, són espais sense fum, són espais on no poden entrar animals, són espais no de joc lliure en solitari dels xiquets i xiquetes, sinó d'acompanyament per les famílies, perquè el que pretenem, a més de que siga un lloc on realitzar esport i jocs de pilota, també és que siga una trobada de la gent que viu al barri.
Per la seva banda, el regidor d'Esports, Jesús Naveiro, ha indicat que el fet d'obrir els patis de vesprada és una aposta també per la vida saludable. De 19 a 21 hores, els clubs esportius podran utilitzar-los per entrenar, un ús, segons afirma Naveiro, que repercuteix també en una ampliació d'instal·lacions esportives a Gandia. I esports com el bàsquet, el vòlei, tots aquests esports que poden fer-se en instal·lacions escolars, crec que va ser, per exemple, la rítmica, que en el Botànic Cabanilles ha començat ja, i estan supercontentes les xiques de gimnàstica rítmica, doncs, com dic, no? Ens dona un oxigen per a que continuen practicant-se esports i no tancar portes en el poliesportiu, sinó que es tracta d'això, no? Patis oberts. El passat dimarts, el govern municipal va anunciar els punts clau del pressupost 2024 a Gandia. Sobre aquest assumpte també s'han pronunciat els grups de l'oposició. El deute i la dependència d'inversions des de Diputació de València i la Generalitat Valenciana són algunes de les qüestions principals que han mencionat els portaveus del grup popular Guillermo Barber i del grup Vox Manuel Millet. Per la seva banda, Barber ha denunciat la falta de transparència del govern municipal, ja que asseguren els populars s'han assabentat de les línies mestres del pressupost per fotos, vídeos i premsa, sense que s'hagi celebrat una comissió prèvia. Barber es mostra prudent a l'hora de valorar els comptes municipals, ja que diu esperaran a conèixer el desglossament detallat de les dades. Recalcar que l'esforç inversor per este any 2024 vindrà precisament de la Diputació i de la Generalitat, que són dos institucions governades per el Partit Popular, és a dir, qui realment va apostar per la nostra ciutat és el Partit Popular. No? Per tant, una vegada tinguem el document pressupostari, pues l'estudiarem i veurem a veure si podem aportar alguna cosa i què és el que podem criticar o aportar o sumar. Però fins que no ho tinguem, pues, des de luego no podem fer res. Per part del portaveu del grup Vox, Manuel Millet, ha assenyalat que es tracta d'uns pressupostos llastrats pel deute i que impedeixen dur a terme actuacions necessàries a Gandia. Algunes d'elles menciona Millet les condicions del transport a la ciutat i el manteniment de les instal·lacions esportives. Desgraciadamente, pues nos vemos también con el tema de que, bueno, todo depende un poco de los fondos Next Generation de la Comunidad Económica Europea. Y esos fondos, yo diría que lo más importante es que son oscurantistas, porque no se sabe exactamente a quién van destinados, y además el público particular o el ciudadano de la calle no le llega ese dinero en ningún caso. Oye hablar de ese dinero, pero nunca le llega, ¿no? Como parte positiva, bueno, pues que se va a destinar también una cantidad importante al tema de la prevención de los suicidios, y creo que es un problema importante al que hay que ponerle en definitiva remedio, ¿no? Els patges de Reis Mags d'Orient, gràcies a la col·laboració de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, han estat avui en els estudis de Ràdio Gandia Ser per atendre les peticions dels més menuts que han acudit a l'emissora. Els xiquets han mostrat en primer lloc la seva sorpresa per la presència dels emissaris reals, vestits com en el cas, encara que després ja semblaven més còmodes i han realitzat les seues peticions als enviats de Melchor, Gaspar i Baltasar. Un dia especial per als més menuts, perquè no sols han conegut a estos col·laboradors reals, sinó que també han pogut veure com es fa ràdio en directe, a més d'endolcir-se el dia amb llepolies que se'ls oferia a totes les famílies que han acudit fins als nostres estudis. Que la màgia acompanyi a tots ells i a tots vostès en la jornada del dia 5, amb la nit més especial de tot l'any per als més menuts. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Ens trobem en el mes per excel·lència dels fitxatges dels clubs esportius i en concret del futbol. El mes de gener habitualment és el mes en el que els jugadors poden canviar d'equip i això és el que vol precisament Sergio Campos, entrenador del club de futbol Gandia. Espera poder trobar en les tres setmanes que queden del mes de gener almenys dues incorporacions. Per una banda, un migcentre i també un nou que dona més perill a l'atac blanquiblau. En les primeres setmanes i les primeres jornades de la Lliga del grup 6 de tercera ref, una de les faltes que ha tingut el conjunt dirigit per Sergio Campos precisament ha sigut eixa falta de gol, a pesar de crear prous ocasions. Amb una arribada
d'un davanter centre, un nou pur, el club de futbol Gandia tindria molt més perill i arribaria amb més opcions a final de temporada de complir l'objectiu d'estar entre els clubs que lluiten per l'ascens a segona ref. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.